Reus, Santa Coloma, Sant Cugat, Barcelona, Mèrida, Ourense, Valladolid i una infinitat de ciutats d'arreu han aplicat o estan a punt d'aplicar vals de descompte pel comerç local proposats i promulgats des del propi Ajuntament. Nosaltres, aquí, a l'Ajuntament de Terrassa, vam proposar aquests vals de descompte, sobretot per aquell comerç considerat no essencial en temps de pandèmia. Pensem que és una bona eina de dinamització i alhora d'efecte multiplicador d'aquell diner públic que reverteix tant al ciutadà, que aprofita el val, com a aquell comerç que multiplica també aquest val en base a les seves vendes més ampliades. A nosaltres ens va sorprendre que l'equip de govern, Tot per Terrassa i Esquerra Republicana, votessin en contra d'aquesta mesura. I ens va sorprendre perquè precisament Esquerra Republicana, als ajuntaments que governa, com ara Sant Cugat, aplica aquests vals de descompte, no? I fins i tot ho demana, com ara a Sabadell, en aquells ajuntaments que està a l'oposició i no governa. Entenem, doncs, que ha estat Jordi Ballar i el seu Tot per Terrassa qui ha frenat aquesta gran oportunitat pel comerç local a la nostra ciutat. Lamentem, doncs, aquesta oportunitat perduda.